Hola, Potarroges, com esteu? Nosaltres ja tenim tot preparat per a gaudir d'un cap de setmana d'esport a Cervelló. Este briefing lo haremos en catalán, pero tendréis colgado en castellano en la web. Empezamos, comencem. El dissabte, a partir de les 4 de la tarda, tindreu lliurament de dorsals al pavelló Ceracua, també lliurament de dorsals que tindrem el diumenge a partir de les 7 del matí fins a la vostra sortida, i sortides que tindrem des de les 8 del matí fins a les 9:50 aproximadament, aquestes sortides de les diferents distàncies. A partir de les 10 del matí, habitualment final dins del pavelló Ceracua, on també tindreu servei de dutxes i vestuaris i també tindreu aquest servei de recuperació. Dos horaris de lliurament de premis a les 12:30 per gairebé totes les distàncies i a les 2 del migdia per la distància marató. Informació dels recorreguts, molt important, no facilitarem gots, per tant és obligatori l'ús de got que porteu vosaltres des de casa o a les distàncies llargues com la marató o les de BTT, obligatori l'ús d'aquest bidó de mig litre. També opcional o recomanable, portar tallavents i també telèfon mòbil. Temps de tall, aquí teniu els temps de tall, no els expliquem, esperem que tots entreu dins d'aquest temps de tall, intenteu anar ràpids i que no quedi ningú fora de la cursa. Habitualment també que tindreu a diferents punts quilomètrics de tots els recorreguts. Tornem a repetir aquest ús de got que haureu de portar des de casa i molt important, destacar habitualment gràcies a remor, que tindrem únicament les distàncies de 24 i 42 quilòmetres, els punts quilomètrics 14 de la 24 i 27 de la 42, com dèiem, serà de la mà de remor Run and Respect, on hi haurà material o habitualment natural i a més tindrem una font d'aigua feta també amb molt de carinyo amb material reciclatge, per tant aquest habitualment serà espectacular, és com una prova pilot amb habituallaments totalment sostenibles i on trobareu codony, dàtils, entrepans de mermelada amb préssec, barretes, taronges, plàtans, molt material natural per a aquestes dues distàncies. Serveis, com sempre, a Potarroja molts serveis, tindreu la medalla, la samarreta, la bossa del participant, aquest dorsal xip, que molts ho pregunteu, si el xip l'heu de portar des de casa o no, aquest xip estarà enganxat al dorsal, també, com dèiem, aquest servei de guardarroba, de dutxes al pavelló Ceracua, habitualment durant el recorregut i també a l'arribada. Aquest servei de recuperació gràcies a Compex, també molt important, aquest seguiment online de tots els participants gràcies a Wifil Chrono. Us recomanem que us descarregueu l'app de Wifil Chrono per a seguir els vostres i perquè vosaltres també un cop arribeu a meta pugueu consultar el vostre resultat i la vostra classificació. També és una aparcament gratuïta que teniu a prop de l'arribada, servei mèdic durant el recorregut i també a l'arribada, assegurança d'accidents, també fotografies que tindreu durant tot el recorregut gratuïtes gràcies a l'organització i punt de neteja al finalitzar el recorregut. Sostenibilitat, com dèiem, és un esdeveniment sostenible i any rere any intentem fer el màxim perquè aquest esdeveniment sigui el màxim sostenible possible. Com per exemple aquest marcatge sostenible gràcies a Remor Run and Respect. Ja es va fer l'any passat amb material reciclat i que podreu comprovar in situ al pavelló Ceracua quan arribeu a recollir el vostre dorsal, podreu veure aquest tòtem que hi haurà preparat on podreu veure el marcatge que us trobareu durant el recorregut. També reducció de residus, gràcies a això que dèiem de portar a vosaltres aquest got i per tant facilitar el que no hi hagi tant envàs plàstic. I també aquest punt de reciclatge gràcies a l'Ajuntament de Cervelló i que per tant està totalment prohibit tirar qualsevol material a la muntanya. Habitualment, com dèiem, substituint elements d'un sol ús, per tant amb safates reutilitzables, també amb tot el material reutilitzable dels habituallaments, com aquesta bossa reutilitzable que us donarem en el moment de la recollida dorsal i també respectant aquest entorn gràcies a intentar mantindre aquests camins gràcies als nostres amics del Club Esportiu Potarroja i també els de Bike and Bici. Gràcies a ells teniu uns recorreguts espectaculars i molt ben cuidats. També destacar aquest transport públic que podeu tindre per arribar-vos a la Potarroja, a Cervelló. Això és tot, moltes gràcies, ens veiem aquest cap de setmana amb ganes de gaudir al màxim de l'esport, del trail i de la BTT a Cervelló.